L'entrevista de la ciutat. Deu del matí, 33 minuts. Aquest mes de novembre torna el Gran Recapte, un dels moviments ciutadans d'acció solidària més importants de Catalunya, que es farà els dies 24 i 25 a diversos supermercats de la ciutat. Avui dia ens dediquem a alimentar coses que no ens aporten res: el consumisme, l'enveja, l'odi. Però és hora d'alimentar les coses veritablement importants. L'avui de milers de famílies, el demà dels més petits i la solidaritat que tots portem dins. Enguany, amb el Gran Recapte, alimenta el que importa. Suma't al voluntariat a granrecapte.com. Suma't al voluntariat. Avui, per parlar del Gran Recapte i per sumar voluntariat, hem convidat aquí als estudis de la ràdio a la Carme Vilageliu. Hola, Carme. Hola. Bon dia. I també al Josep Vidal. Hola, Josep. Hola, bon dia. Aquestes persones que treballen tant en pro de la solidaritat, que esgarrapen el seu temps lliure per treballar pels demés, que és el cas de la Carme i del Josep, i de tantes altres persones, en aquest cas. Mira, a Càritas som 72 voluntaris, a Càritas Parroquial de Calella. Déu-n'hi-do, 72 persones, sí, que cada dia dediquen algun moment o altre, en aquest cas, a ajudar els demés. Entre Rubé, tal, que és el que fa la Carme, ensenyament de català, Aliments, ajuda a la gent gran, acollida, total, sí. 72. Tu t'encarregues del català als migrats? Sí. Molt bé, t'ho preguntaré també, és molt interessant això. Sí. Però, si us sembla, comencem per el tema, sí, del Gran Recapte. Dates del 24 i 25 d'aquest mes de novembre a diversos supermercats de les ciutats. Josep, tu que ets el responsable dels aliments, sí, a Càritas, quines són les novetats enguany del Gran Recapte? Hi ha una novetat important, que és que després de diversos anys que no es podien recollir aliments, aquest any el recapte es pot fer amb diners i aliments, i això és molt important. Llavors estarem a 8 supermercats i potser a 9, que n'hi ha un que està ballant, i per exemple el Mercadona no hi és. Per què? El Mercadona ho fa pel seu compte. Però hi ha l'Aldi de davant de l'hospital. És a dir, Aldi se suma als supermercats, sí, que col·laboren. Sí. Quan dius que el Mercadona va per lliure, què vol dir que va per lliure? Bueno, el Mercadona recull diners, recull diners, i llavors els transforma en aliments i els envia als bancs d'aliments que toquen. Vale. És a dir, que fa també... Sí, que col·labora, però no... Fa el Gran Recapte, però no dins el circuit de supermercats. Això mateix. Però no haurà, va per la seva, però no? Però no hi haurà voluntaris en l'establiment, vols dir, no? No. No n'hi haurà. L'any passat ja no n'hi van Només ser. Serà econòmic. L'any passat ja no van voler voluntaris. De fet, durant la pandèmia, pel tema del contacte, pel tema de no haver de tocar productes, sí, i que doncs s'encomanessin, sí, els uns als, sí, els altres, es va restringir la donació de productes físicament, sí, i es va apostar per la donació de diners, i va haver-hi una davallada molt important, eh? Recordo en aquell moment, sí, que ho has explicat aquí a la ràdio. Sí, sí, el que passa és que s'ha de dir que Càritas no va tancar a l'Economat ni durant la pandèmia. O sigui que no deixàvem triar, però donàvem bosses. Això per descomptat, eh? Sí. Per descomptat. Però ara parlava del Gran Recapte, eh? Sí. Només del Gran Recapte. Ara, aquest any, la novetat, com deies tu, sí, és que tornen les banyeres, és a dir, correcte, aquelles grans caixes, sí, no? Sí, on sí, hi sí, pots dipositar menjar. Sí. De fet, hi ha gent que prefereix comprar un producte, sí, que donar més, diners, no? Sí, sí. Oi que sí? Quan es feia físicament, de donar aliments físicament, pues la gent aportava molt, uns pocs, els altres més, però era com una participació molt activa, molt alegre, molt col·laboradora. I quan és solament de diners, com va ser l'any passat al Bon Preu, pues és un altre... És diferent. Jo me'n recordo en plena pandèmia. És molt diferent. Sí, sí, sí. Que va haver-hi una davallada d'aportacions molt important. Perquè important. Bueno, hi ha gent que el tema aquest de donar diners, doncs, pel que sigui, no acaba de veure clar. Sí. Fa més efecte un quilo d'arròs que 5 euros. Sí, és veritat. Sí, sí. Sí, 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 sí. Bueno, i és una manera també de col·laborar, també molt més assequible, perquè potser hi ha famílies que clar, això dels 5 euros doncs, els hi costa més, i sí, en canvi
compres un paquet d'arròs, que ajudes també sí. amb una família, sí, sí. Sí, sí. i et val un euro, no? Sí, o un parell d'euros, no? En aquest cas, no. Quins establiments hi col·laboraran aquest any, mira, Josep? A veure, l'Aldi, dos Capravos, el de la plaça de l'Hotel Bernat i el del carrer Sant Joan, el Bonària, el Bonària del carrer Sant Joan, el Bon Preu, Espar, dos espars, l'espar de davant de l'Amistat i el que està a la plaça del Bunyol, bueno, o tocant a la plaça del Bunyol, al carrer Riera. Hem dit la Bonària? Sí. En total són 8. I això com ho gestioneu? Sou vosaltres des de Càritas que aneu pels supermercats demanant col·laboració o ja ve... Perdó, que me n'he deixat un, el consum. La cadena consum no està amb el tema... No ho vol, però la Maria, que és la del consum... La propietària del carrer Sant Josep, eh? L'any passat també va col·laborar i aquest any torna a col·laborar. Sí, va, sí. És a dir, la Maria, que és la propietària del consum del carrer Sant Josep, va per la seva també sí. Es desmarca de la línia del supermercat, no? Correcte. De la marca. Perquè amb ella molt bé, Maria, molt bé. I aquest any fa el mateix, perquè l'ho vaig trobar. Diu, sí, com l'any passat, cap problema. I possiblement, que hi haig de parlar, també aniria una mica per lliure, és el dia de la carretera. Demà hi aniré a parlar. Això és el que us volia preguntar, si sou vosaltres mateixos els que aneu a trucar... Home, dius que sí, que has d'anar a parlar. No, aquests dos sí, però... Que aneu a la porta dels supermercats a trucar... Els altres set és el banc d'aliments. Ja, directament. El que es cuida. Val. Aquests dos sí. I tot el que es recull a Calella es queda a Calella? Com va això? Sí. Tot el que es recull a Calella es queda a Calella. Ja va directament al magatzem o a l'economat? Sí. Bueno, hem hagut de demanar, com l'any passat, ajuda a la brigada, perquè, esclar, necessitem que el divendres a la tarda la brigada faci una sortida i reculli per tots els supermercats, el dissabte al dematí també. És la brigada qui recull els aliments? Sí, és la brigada, sempre ha sigut la brigada. Ah, sí? Sí. Sempre ha sigut... Bueno, hi ha un senyor que també ens ajuda, aquest any no sé si podrà, però sempre és la brigada, sí. Carme, per tot això calen voluntaris. Calen molts, persones, clar. Molts. Cada vegada sumem més supermercats, que està molt bé, però això vol dir que calen més persones per anar fent torns, que no sé de quantes hores són, per estar físicament allà i convidar la gent a participar, no? Aquest any mirarem que siguin de dos, la majoria, 2 hores. Alguns, per qüestions d'horaris, doncs, 2-3, que ja convenia amb el voluntari. Però necessitem 130 voluntaris per cobrir els 8 establiments 2 dies. I llavors ara en tenim més o menys la meitat. La meitat. Però demanem a la gent que s'apuntin telefonant a aquest número que t'he donat. Sí. El dic? Ara el direm, digues. I tothom que vulgui. I també, o nosaltres aquest telèfon, o s'apunten a la pàgina web del Gran Recapte, que és www.granrecapta.com, i allà s'apunten, que ja el Banc dels Aliments té el seu programa per apuntar voluntaris, que nosaltres també tenim accés, i llavors ens posem en contacte, i entre un sistema i l'altre fem les llistes. Val a dir que encara hem de fer bastantes trucades a gent que ha vingut cada any i encara no els hem trucat, vull dir que... No, però hem trucat ja la majoria. No. O sigui, i aquella llista que em vas donar ahir? Sí, no, bueno, hi ha molta gent. Necessitem gent. Home, 130, sí. 130 són moltes persones. Sí, sí, anem a donar un telèfon, apunteu-vos, us dono temps a buscar un paper i un llapis a casa per apuntar aquest telèfon per si voleu fer de voluntaris, com deia la Carme, un parell d'horetes. Sí, un parell d'horetes. El dia 24 o el dia 25, sí. No? Divendres o dissabte. Divendres o dissabte. I mirarem sempre que siguin 2 persones. Val. Entre quines hores? Pues de les 9 del matí que s'obre, fins a les 9 del vespre que se tanca. Val. 2 hores, eh? Sí. O del dia 24, o del dia 25. Vale, el telèfon és el 686 62
686 13, 686 62 36 13. Us posaran un peto de color blau, sí, no? Sí, el, com el cada any de, sí, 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 del Banc perquè dels la Aliments gent us identifiqui i perquè pugui. Sí, llavors la funció del voluntari, doncs, és recollir els aliments que li donen a la gent que compra en aquell establiment. Llavors portaran l'armilla, que és perquè la gent recordi que clar, es fa aquesta campanya, i els hi donaran, oferiran una bossa que és recuperable, en el client que entra en el supermercat, i és això, aquestes tres funcions, que els vegin, animar una miqueta, clar, si volen, i recollir els aliments i donar la bossa. Els voluntaris reben algun tipus de formació prèviament? Els expliqueu algunes cosetes? No. Bueno, els diem que animin a la gent a col·laborar, bàsicament. Sí. Sí. Bueno, clar, a veure, sí que és veritat, que quan estan allà al supermercat, o hasta per telèfon, quan contactem amb ells, sí que és veritat que anem contestant totes les seves preguntes. Sí. Mm-hmm. Clar. I també els hi diem els aliments que aquell any els hi han de dir, perquè molts clients dels establiments pregunten què convé més de que recollim. Falta, no? Sí. Llavors, pues, normalment el Banc d'Aliments ja fa un llistat i que els enganxem a les banyeres i allà ja ho diu. Però bueno, clar, pues el voluntari també pot dir, pues mira, tal cosa i tal altra. No? Clar. És això. Sí. Què és el que fa falta aquest any? Suposo que és una miqueta el de cada any, són aliments que tenen una llarga caducitat, no? Sí. En aquest cas, no? Frescos i... Oli, llet... Costa't el micro. Oli, llet, pasta... Conserves de peix. Conserves de verdures, també. Això és el que diuen sempre, però bueno... Arròs, Colacao, pasta. Bueno, o alguna marca... Blanca. Alguna marca blanca. Vull dir, jo no soc gaire partidari de dir això. Que donguin el que puguin i el que vulguin. Exacte, sí, sí. El sistema d'ajudes alimentàries per a les famílies més vulnerables es sosté per aportacions. El Banc dels Aliments i la Creu Roja són les dues entitats que piloten el gruix de donatius perquè són les encarregades de gestionar els fons d'ajuda europea per als més desafavorits cada any. Europa porta aproximadament 4.000 tones d'aliments al Banc dels Aliments Catalans. Aquesta aportació es fa amb aliments en espècie comprats fora dels canals de mercat i, per tant, a un preu molt menor. Però hi ha canvis de cara al 2024 en el sistema d'ajuts de la Unió Europea. Els aliments que arribin de la Unió deixaran de ser en espècie i s'implantarà l'ús de targeta moneder. A Calella ja funciona, amb què els usuaris podran anar a comprar directament en un supermercat. Un canvi de model que els bancs dels aliments diuen que portarà a moltes entitats al tancament. No sé com ho valoreu això vosaltres des de Càritas Calella. Jo crec que seran unes targetes diferents de les de targeta moneder. El tema és que des de fa un any sabem que la Unió Europea, a partir de l'1 de gener del 2024, ja no portarà més aliments. A Calella, l'1 de desembre, anem a recollir 39.000 quilos d'aliments, entre els quals no hi ha ni un litre d'oli d'oliva ni un litre de llet, que quan va venir la primera remesa, que va ser uns 26.000 quilos al mes de juny, tampoc hi havia ni un litre d'oli ni un litre de llet. Diuen que canviaran el sistema i seran targetes. El problema és que no hi haurà targetes per tothom. I llavors veurem. Per què no hi haurà targetes per tothom qui ho necessiti? Per què? Jo, segons tinc entès, bueno, segons el que m'han dit a través de Girona, només hi haurà targetes pel 10% dels usuaris. I la resta? Bueno, això ens ho preguntem tots. Llavors, entre el Banc d'Aliments, els ajuntaments, la Generalitat... No ho sé, jo tampoc m'atreveixo a parlar gaire perquè és que... Això és l'única cosa que sé. Aquest canvi de gestió de la Unió Europea, de deixar de portar aliments, sí, per convertir-ho en una targeta, per què? Per què? Per què es fa? Quina és la justificació que dona la Unió Europea? No, o no n'ha donat cap? Jo crec que no n'ha donat cap. Ja. Però seria molt, molt raonable que si hi hagués targetes que fossin per la majoria de gent, si més no. Uh-huh.
però només hi haurà targetes pel 10%. Això és el que ens ha informat a nosaltres des de Girona. Clar, sí. Venen sempre, habitualment, 4.000 tones d'aliments d'Europa, en aquest cas, sí. I això deixa de venir. Clar, la següent escala hi tenim l'Ajuntament, en aquest cas el de Calella, no?, que haurà de respondre, sí. En aquest cas... Bueno, i el Banc d'Aliments també de Barcelona, el Banc d'Aliments també... Sí, bueno, però si no, si deixen d'arribar aliments... No, però... ...via Europa... Els del Banc d'Aliments són a part dels d'Europa. Ja. Yeah. Per exemple, divendres que ve ens portaran 12.000 quilos del Banc d'Aliments. Mm-hmm. També ens porten cada setmana 700 quilos de fruita i ara ens han dit si la volem augmentar i han demanat 850 quilos de fruita. També ens porten, que aquest divendres en portaran, producte congelat i refrigerat. El Banc d'Aliments no té res a veure amb Europa. D'acord. El que passa que Europa era qui portava més. Clar, però vull dir, aquest dèficit que quedarà, és a dir, aquesta aportació que no vindrà d'Europa, sí. Haurà de... Clar, potser seran els ajuntaments, no? Sí, que s'ho hauran de fer càrrec, no? No, veurem on te poden arribar els ajuntaments. Clar, aquesta, per això ho dic. Aquest és el quid de la qüestió. Clar, bueno, és que ara em recorda unes paraules fa pocs dies de l'alcalde Marbuc, no? Sí. A fil d'aquella arribada massiva, sí. de persones que fugien de la guerra del seu país i de les crisis socials, no, deia la solidaritat tota, però tenim un topall, sí, i sí, aquesta no, solidaritat no, no, ja. Ens està asfixiant, no? I per això, vull dir, em ve al cap això tenint en compte que la Unió Europea doncs deixarà de portar tants aliments, sí, no? Sí. L'any passat... I si a més em dius que les targetes moneder no arribaran a tothom, doncs encara m'ho poses pitjor. No. Bueno, això són les notícies que ens han dit, yeah. En diverses reunions que han fet, que només hi haurà targetes pel 10% dels usuaris, per dir alguna cosa, de Catalunya i de tot Espanya. Mm, no? Sí. Com esteu actualment, Carme? Com esteu aquí a Càritas? Com funciona l'economat? Teniu moltes famílies que venen cada dia. Bueno, l'economat ho contestarà en Josep, perquè jo no hi vaig en absolut, eh? Jo li estic ajudant amb el tema del gran recapte, concretament. Doncs vinga, Josep. A veure, aquest any hem estat moltes setmanes, jo diria que més de 20, que han vingut més de 200 famílies a buscar aliments a la setmana. Bastantes, entre 20 i 25. Ara estem entre 165 i 175 famílies a la setmana. O sigui, en poques paraules, donem aliments a 350 famílies. Mhm. I cada setmana, també s'ha de dir, venen famílies noves. Quan no són tres, són cinc, a vegades sis, a vegades un, a vegades dos, cada setmana. Amb aquestes persones que fugen de la guerra, refugiats de la guerra d'Ucraïna, en aquest cas, també aquestes persones migrades que varen venir fa poques setmanes, sí. A Calella, també passen per l'economat d'algunes d'aquestes famílies? D'Ucraïna, des de... venen els que no estaven tutelats per la Creu Roja. Mhm. Uh-huh. Jo diria que estem donant aliments a unes 50-55 famílies, que són unes 120 persones. Uh-huh. Venen moltes noies de Venezuela, últimament. O soles, o amb un fill... Bueno, és que jo penso que, a veure, Calella i el món ja no és el que era abans. O sigui, ara està tot molt diversificat i... Jo penso que s'ha d'ajudar a tothom. Evidentment, només jo faltaria. Jo penso que s'ha d'ajudar. Només faltaria, i tant. Noteu aquest repunt, sempre quan acabem l'estiu aquí a Calella, hi ha un repunt en les dades de l'atur, de fet, hi ha hagut un repunt ara, sí. al mes d'octubre, no? Ho noteu també, això, vosaltres? Sí. A l'economat, quan acaba la temporada? Torna a venir gent que feia... que amb tot l'estiu no ha vingut. Clar, perquè té feina a l'estiu, no? Sí. Cas, no? De totes maneres, a l'estiu no s'ha notat molt, que els hotels estaven treballant, venia gent, venien moltes famílies. Ja. Aquest és el tema, que... Uh-huh.
Tornant al tema del gran recapte, venen a fer una crida per trobar voluntaris, calen 130 persones, diuen que ja en tenen la meitat, però encara doncs en falten unes quantes. Hem donat un telèfon que és el 686 62 36 13, 686 62 36 13. Ha sonat ja? És el teu, no? Sí, sí. Ha sonat ja o no? Sí, sí, sí. Has notat que sonava? Sí, sí, sí. Ah, bueno, menys mal. Sí, sí, sí. Molt sí. Bé, molt bé. Les persones que truquin poden fer-ho directament trucant en el PEP, en aquest cas al seu telèfon, o poden també anar al local de Càritas, a l'Economat, sí, o també al Rober? El Rober, sí, sí, també. També, també, eh? Sí, sí. També, val, val, val. Fins quin dia es poden apuntar per ser voluntaris? Bueno, quan, per organització, quan més aviat millor. Molt aquesta, bé. A veure si avui és dimecres, doncs pues, a veure si aquesta setmana o la setmana que ve, però per quan bé, abans sí, millor. Si el dia 23 ve algú que s'apunta, també l'agafarem. I tant que sí. Què els hi diríeu a la gent que ens veu i que ens escolta? Què els hi diríeu? Jo els hi diria que una cosa que pot semblar molt crua, que ells també s'hi poden trobar, tinguer de venir a buscar aliments. Perquè jo porto molts anys, a mi molta gent se m'ha posat a plorar i m'han dit sempre el mateix. Jo no em pensava mai que jo acabaria així. I jo els hi dic que tinguin clar que no fem caritat. És un dret que tenen. Jo els hi diria això. I tu, Carme? Bueno, jo... Ara recordo que no sé si hem especificat que a part de dels aliments físicament donar, que també podran portar diners, sí, en les caixes dels establiments. Ho hem dit. Ah, sí, hem dit, sí. I també en la web del Banc d'Aliments. I bueno, jo, si... Què vols dir? Què he de dir en els... No t'he entès la pregunta. Què els diries a la gent que et veu i t'escolta perquè truquessin, perquè es fessin voluntaris? Bueno, perquè som, jo crec que som gent solidària aquí a Calella, en general, som gent solidària, hi ha una quantitat d'associacions tremenda i pues, és un acte més de solidaritat i de germanor. I ja està. Tu, Carme, que et dediques a fer classes de català a les persones migrades. Sí, també. Com va això? Com va? Bueno, doncs això és un altre programa de Càritas que es diu TALC, que vol dir Taller d'Acollida Lingüística i Cultural. I s'apunten els immigrants. Abans també havíem tingut alguns espanyols perquè fem alfabetització. Però ara ja no, ja es veu que està tothom alfabetitzat del país i llavors pues, estem fent alfabetització amb gent de fora, principalment som marroquins, i també fem un altre grup de gent que ve per el català inicial i per obtenir un certificat de 45 hores de català que ho necessiten per la tramitació dels papers per arreglament. I bueno, pues fem aquests dos treballs. I que hi ha ganes, hi ha voluntat d'aprendre el català? Mira, normalment els professors són professors que hi ha jubilats. I diu, quina diferència d'il·lusió per aprendre de les classes. Sí. I bueno, jo no soc mestra ni professora, però bueno, però sí, hi ha moltes ganes. Sí, sí. Potser hi ha més ganes de gent que ve de fora d'altres països que fins i tot de gent d'aquí que fa molt de temps que està aquí i que no és capaç de parlar el català? Bueno, hi ha més il·lusió? Això, sí, bueno, ja t'he dit que del país, d'espanyols, no en tenim, eh? Ja, ja. No. És immigració, sí, sí. Que poden venir, eh? Però, bueno, clar, ja hi ha, aquí a Calella tenim molt de ventall per aprendre català. Aquí mateix a la fàbrica Llobet, no? La fàbrica Llobet, l'escola d'adults, i també hi ha normalització lingüística. Entenc, el que passa és que els que fem nosaltres, sí, bueno, és que normalització lingüística també sempre queda ple, l'escola d'adults també, i llavors nosaltres són gent que per horari o per nivell, i també hi ha gent que també ve perquè fa amb grups i s'hi troben bé, tant, una miqueta socialització. Socialitzen, clar. On feu les classes? A l'antiga rectoria, en el carrer Jovara, 102. Al centre parroquial. Al centre parroquial, parroquial, sí. Exacte, molt bé. Al centre parroquial. Ara som 55, eh? Déu-n'hi-do. Ah? Déu-n'hi-do. La majoria.
nois entre 30 i 40 anys en molts països, i també marroquines, senyores ja... Bueno, d'altres països, no? Hi ha una miqueta de tot, no? De per tot arreu. Molt bé. Més homes que dones? Més dones que homes? L'any passat estàvem uns 50. Aquest any no ho he comptat, però jo diria que aquest any hi ha més homes que dones. Molt bé. I se compagina, cap problema de... I tant, i tant. No, la veritat és que estan fent molt bona feina. I tant, indubtablement, Isa. Molt bona feina. Bueno, el gran recapte dies 24 i 25 d'aquest mes de novembre. Recordeu que calen voluntaris, 686, el telèfon que ja li està vibrant en el Josep Vidal, 686-62-36-13, 686-62-36-13, el telèfon del voluntariat per apuntar-vos a donar un cop de mà el 24 o el 25, o res, un parell o tres horetes. Dos hores, en general. Exacte, per anar, per posar-vos al peto, en el supermercat. I convidar la gent a recollir els aliments. Exacte, recollir els aliments. Molt bé. Molt bé, Josep Vidal i Carme Avila, Geliu, gràcies. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies i que vagi molt bé. I animo a tothom. I tant que sí, molt bé, vinga.